Iec, avui veureu la recepta de fer aquestes carxofes al forn farcides de sobrassada, però fetes a l'air fryer. I després us explicaré algunes coses. Som-hi! El primer que farem és a la carxofa treure-li el tronc i les fulles aquestes més davall. Hem de deixar que quedi ben pla, d'acord? Tallem una miqueta més. Hem de treure bastant i que quedi pla. Aquí. I al tallar-ho ja ens sortiran les fulles de baix. D'acord? Volem que ens quedi pla. D'acord? Doncs això ho fem amb totes les carxofes que anem a fer al forn, en aquest cas, a la air fryer. Tallem ben arran, perquè el que volem és que ens quedi, veieu? Que ens quedi així, que ens quedi pla. Bé, el que estem fent és obrint la carxofa, no? Com l'obrim? Picant-la. D'aquesta manera, obrim la carxofa per poder-la farcir. D'acord? Tenim dues, anem a obrir l'altra. I ara les anem a farcir, en aquest cas de sobrassada. Després, a la continuació del vídeo, tal com us he dit, us explicaré una miqueta el tema de les carxofes al forn i amb tot el que podríeu arribar a farcir-les o com es feien tradicionalment. Ens agafem un bon tros de sobrassada bona, i la posem a dintre, sense por. Traiem la pell i anem farcint les carxofes. Agafeu una safata d'anar al forn. En aquest cas, com que va a l'air fryer, ho podem fer amb una safata d'aquestes de silicona, al forn ho faríem amb una safata d'alumini o metàl·lica. I aquest és el truc. Li posem un dit d'aigua. D'acord? És una cosa que molta gent no fa i ens ajudarà que es cogui molt millor l'escarxofa per dins. Bé, hem posat les carxofes a la safata i ara van dins de l'air fryer. I ara ja posem les carxofes a l'air fryer a 180 graus i durant mitja hora i deixem que es vagi fent. No hem de fer res més. Així de fàcil. Heu vist. 2 ingredients, poca feina. I ja tenim les carxofes fetes. Aquestes carxofes es mengen de la manera tradicional. Ara sé que molts restaurants, molta gent fa els cors i els menges directament amb forquilla i ganivet. No, això no es menja amb forquilla i ganivet. Això es menja amb els dits. I el que fem, les primeres a vegades no tenen, és arrencar la fulla i menjar la part que diguéssim que és tendra. A mi de petit això em posava molt nerviós. Veieu que la sobrassada s'ha desfet i ha anat impregnant. I podríem haver posat sal, jo no n'he posat perquè la sobrassada ja li dona gust, però hi ha molta gent que primer abans de la sobrassada hi posa sal. Bon profit, vaig a menjar-me les carxofes. Tal com us he dit, que és un plat clàssic de tota la vida, seria una variant a les cases de fer unes carxofes a la brasa, no? Al no tenir brasa, una alternativa era fer-les al forn. El truc de l'aigua és perquè així molta gent les bull primer. El que passa que si li poses l'aigua, el dit de l'aigua, no cal bullir-les, perquè també perden part de la seva gràcia. També hi ha qui les escapça una miqueta perquè quedin més uniformes i més rodones. Jo us he ensenyat com es feia a casa de forma més
de pagès, per dir-ho d'alguna forma. Tot i que no eren pagesos, però la meva mare era neta de pastors i potser era una forma doncs, més rústica, no?, de fer-ho, més autèntica. Penseu que les carxofes al forn no tothom les farceix, és a dir, tradicionalment el que es fa és que se li posa sal, all i julivert, i simplement igual al forn, però amb sal, all i julivert, hi ha qui fins i tot, i una miqueta d'oli, hi ha qui fins i tot se'ls hi posa la sal i l'oli, seria la forma de fer tradicional unes carxofes al forn. Farcir-les les podem farcir de moltes coses, per exemple, amb un formatge, amb un tupí, que la gent treballa molt poc el tupí a la cuina. El tupí és un formatge català molt poc conegut, que us recomano que el busqueu. No és fàcil de trobar, Jo en algun mercat de Barcelona l'he trobat, en alguna parada especialista en formatges l'he trobat, i també l'he trobat en alguna botiga, doncs això, d'especialitats de formatges, o moltes vegades, en aquests mercats de formatges artesanals, sí que hi ha algú que fa tupí. El tupí és un formatge de terrós. Després, també el podeu fer amb cansalada, no? Amb cansalada viada, per exemple. Una miqueta de cansalada viada li podeu posar a dintre, també, amb cru, que això es posa amb cru. Si ho farcíssiu de carn, sí que primer cuinaríem la carn, faríem un sofregit, cuinaríem la carn i després posaríem la carn a dins i ho faríem exactament igual. Ho podeu farcir de carn, pot ser carn picada o carn de botifarra. Ho podeu farcir de botifarra negra. La botifarra negra la piqueu ben picada i la farciu. Seria una altra manera de dintre, farcim a dintre la botifarra negra i deixem de la mateixa manera al forn fer-la, seria una altra recepta. És a dir, farcir-la la podem farcir de moltes coses, no? I realment són coses tradicionals i que cada família té la seva recepta, en aquest cas. Jo és que a casa així, la mare les feia amb sobrassada. Deixeu-me aquí, si vosaltres a casa les farciu, com les farciu, de què les farciu, si és una recepta que s'ha fet tota la vida, si és una cosa que no coneixíeu, d'acord? Perquè a mi m'interessa molt saber aquestes coses, saber la cuina realment, el que es feia a les cases, com es feia. També hi ha qui les embolica amb paper d'alumini, però no és necessari, i aquí no hi posa una miqueta d'ali juveroli i les embolica amb paper d'alumini, però ja us dic que no és necessari. Jo us l'he fet amb la fregidora d'aire, amb l'air fryer, perquè veiéssiu que també es pot fer, que també ho podem adaptar, perquè dic, tradicionalment això s'ha fet al forn. Doncs bé, simplement això, deixeu-me el que us he demanat, si us plau, i doneu-li seguir, doneu-li l'agrada, doneu-li subscriure's, que és gratuït i no us costarà res. I així també em doneu més visibilitat als meus vídeos. Doncs ens veiem al proper vídeo. Bon profit! I recorda, la cuina és cultura.